Buenas. Dissabte, 2 de març, encara estic aquí a Perafita. L'ermita Santa Madrona, que he pogut anar per darrere, perquè la veieu, una mica per darrere, pel costat. Què passa? Que hi ha un bosquet i unes reixes i no la puc acabar de filmar bé. Però està en un paratge molt maco, està molt ben conservada. No té campana, però té una creu a dalt, que ara intentaré que vegueu. Hi ha un dolmen aquí. Veus? També al costat de l'ermita. No sé ben bé quin sentit té, si és un meteorit que va caure. I aquí la tornem a veure per davant. Veieu la creu? Vale, així ens tenim una visió més completa. Vinga, fins ara.